El pàrquing de l'Hort del Carme, en ple cor del barri antic vallenc, serà l'escenari de la tradicional trobada de colles castelleres que es du a terme durant les festes dezenals de Valls. Un esdeveniment que tindrà lloc el proper 30 de gener i que vol esdevenir la imatge que representi la represa de tot el món casteller. Jo crec que serà les dezenals de la represa. Jo sempre ho dic, les dezenals són símbol de país, els castells són símbol del país i d'arreu del món. Per això aquestes dezenals seran símbol de les dezenals de la represa i de la primera gran trobada de tots els castellers i castelleres que tenim al país. D'aquesta manera, el nou espai substituirà l'habitual al voltant de la Font de la Manxa i el monument als castells. El motiu principal del canvi és poder donar cabuda al centenar de colles convidades d'arreu del món, el doble de les 57 que es van donar cita a la capital de l'Alt Camp durant les dezenals del 2011. En la Font de la Manxa, que és on la van fer fa 10 anys, no hi cabria de cap manera aquestes colles, perquè hi haurien colles que quedarien absolutament fora de la visió, del camp de visió, i per tant quedaria molt lleig que hi haguessin colles desubicades, podríem dir, no? Una cita que de moment es prepara amb les mesures actuals imposades per la pandèmia, però que està oberta a adaptar-se a qualsevol escenari que es pugui donar en aquella data. En aquest sentit, i també condicionada a l'alt nombre de colles participants, es busca la fórmula per a que totes aquestes puguin fer el tradicional pilar a la plaça del Blat.